Diu que el motor d'un automòbil consta de 4 cilindres. 4 cilindres. I que desenvolupa una potència efectiva de 30 cavalls. Potència efectiva vol dir la que realment fa aquest motor. I que va a una velocitat de 6.200 revolucions per minut. Refereix al motor. És a dir, tenim 4 cilindres que desenvolupen una potència de 30 cavalls a 6.200 revolucions per minut. Bé, això per un cantó. I és potència efectiva, la que realment fa. Diu, coneixent el diàmetre de cada pistó, en diu el diàmetre de cada pistó, que fa 80,5 mil·límetres, i la seva cursa o carrera, que són 97,6 mil·límetres, així com la relació de compressió, que no la necessitarem per les preguntes que ens fa, diu, calculeu la cilindrada total. Bé, tornem a repetir, ens dona el diàmetre del cilindre i també ens dona la carrera. Recordem que la fórmula d'un cilindre, el volum d'un cilindre és igual a l'àrea del cercle, a l'àrea de la base multiplicat per l'altura. L'àrea de la base, que és un cercle, és pi r quadrat, o també pi pel radi al quadrat, o també pi pel diàmetre al quadrat partit per 4. I multiplicat per l'altura. És a dir, aquesta fórmula i aquesta fórmula ens donaran exactament el mateix. Ens determinaran el volum. Normalment el volum s'expressa en centímetres cúbics, per tant, una de les coses que farem serà passar els mil·límetres a centímetres. Després, per entendre què és el volum del cilindre, direm que és el volum que queda determinat per on se desplaça el pistó, que va des del punt mort inferior fins al punt mort inferior, que seria el que queda a partir que el pistó ja no tira més cap avall, fins al punt mort superior. Això seria el volum del cilindre. Però com que són 4 cilindres i ens demanen la cilindrada total, haurem de calcular els dels 4 cilindres. Primer determinarem el d'un cilindre. Anem a fer l'exercici i veure quina és la solució. Primer de tot, com hem dit, passaríem els 80,5 mil·límetres a centímetres, que són 8,05 centímetres. El mateix faríem amb el 97,6, que seria 97. Aquí estem responent a la pregunta A, cilindrada total. Total, la pregunta A. Per tant, estem ara mirant de veure quina és la cilindrada total. Bé, anem a seguir i el 97,6 el passaríem mil·límetres o passaríem a centímetres perquè normalment el cubicatge s'expressa en centímetres cúbics. Molt bé. I apliquem la fórmula del volum. Volum igual a pi. Anem a aplicar aquesta segona. Dividit entre 4 i multiplicat per h. I per tant agafem com a valor de pi 3,14. D al quadrat, que seria 8,05 al quadrat, 8,05 al quadrat, un moment que es vegi bé que és al quadrat, dividit entre 4 i multiplicat per la carrera o cursa, que en diuen que val 9,7,6. 9,7,6, que és la distància aquesta d'aquí, per 9,76 centímetres. Centímetre quadrat i centímetre em donarà centímetre cúbic. I això, un cop fet les corresponents operacions, me donarà que és igual a 4,96 centímetres cúbics. Això seria la cilindrada d'un cilindre. 4,96. Com que tenim 4 cilindres, hem de multiplicar per 4. Per tant, 4 per 4,96 centímetres cúbics
m'adonarà que la cilindrada total aproximadament és 1.986 centímetres cúbics, en la qual ja hem donat resposta a la primera pregunta. Cilindrada total 1.986 centímetres. Primera resposta. Una resposta feta. Molt bé. Anem a la segona pregunta. Rendiment efectiu del motor. El rendiment efectiu del motor si consumeix 2 litres hora d'un combustible. El 7,2 litres, això no es veu. Anem a posar-ho. Consumeix 7,2 litres. 7,2 litres hora és el que consumeix. D'un combustible, el poder calorífic del qual és de 43.700 kJ per quilogram i la seva densitat és de 0,7 grams centímetre cúbic. Bé, anem a fer. Bé, rendiment efectiu. Rendiment efectiu. Aquest d'aquí. Rendiment efectiu. Anem a fer. El rendiment efectiu del motor. Tenim que consumeix 7,2 litres hora. Per tant, posem 7,2 litres hora és el que consumeix. Com que tenim els grams per centímetre cúbic, que això seria massa partit per volum, és a dir, la densitat, posem 0,7 grams centímetre cúbic, que és la massa que hi ha en un centímetre cúbic d'aquesta benzina, i això són litres, que és el mateix que decímetres cúbics. Per eliminar els litres i els centímetres cúbics, el que anem a fer és utilitzar els factors de conversió. I per tant, centímetre cúbic volem que desapareixi, per tant ho posem a dalt. Un centímetre cúbic, quants decímetres cúbics són? Un centímetre cúbic, quants decímetres cúbics són? Un centímetre cúbic és més petit que un decímetre cúbic, per tant aquí aniria un 1 decímetre cúbic, i a dalt aniria, evidentment, el 1000. Perquè un decímetre cúbic són 1.000 centímetres cúbics. Molt bé. Per tant, de moment, tenim que litre i decímetre cúbic marxa, centímetre cúbic i centímetre cúbic marxa. Com que fixeu-se que em dona el poder calorífic amb quilojuls quilogram i hem de mirar de posar-ho tot amb aquestes unitats. Sempre que agafem de referència és aconsellable agafar de referència al poder calorífic. Que ens dona, per tant, passarem els grams per factors d'equivalència a quilograms. Anem a fer-ho. Per eliminar-los en posterioritat. Per tant, nosaltres ara anem a passar-ho a quilograms. 0,7 grams, què és més? Un quilogram, que el posem aquí dalt. Un quilogram, quants grams són? 1.000 grams. Amb la qual cosa també eliminarem grams. Anem a eliminar. Per tant, grams i grams se me'n va. 1.000 i 1.000 se me'n va. I em quedarà el consum de quilograms de combustible per hora. Amb aquest primer pas. Per tant, faig les operacions i això em dona 5,04 quilograms hora. Molt bé, ja tinc els quilograms hora. Ara m'ho tinc molt fàcil per saber els quilojuls hora que consumeixo. Simplement multiplico 5,04 quilograms hora. Ho multiplico
per 43.700 quilojoules dividit entre quilogram. Quilogram i quilogram marxarà. I ara eliminaré les hores per passar-ho a segons. Recordeu que un watt equival a un joule partit per segon. Per tant, poso aquí una hora, que són 3.600 segons, per factors de conversió. I anem a tatxar. Quilograms i quilograms se me'n va, hora i hora se me'n va, i això em queda igual a 61,18 està en quilojoules, per tant serà quilojoules partit per segon, que serà quilowatts. 61,18 quilowatts, que equival a 61.180 watts. Rendiment efectiu m'està demanant a l'exercici. Ara ja sé la potència consumida, la potència que realment ha consumit aquest. La potència que realment ha consumit. És aquesta d'aquí. I ara, com que m'han donat els cavalls de potència efectiva, que són 30 cavalls, vaig a passar-ho a watts per factors de conversió. 30 cavalls per passar-ho a watts, com que un cavall són 736 watts, per factors de conversió em quedarà 736, i això em donarà un cavall de vapor, cavall se m'anirà, i això em donarà exactament 22.080 watts. Aquesta és la potència efectiva, aquesta és la potència consumida. Ja tenim la potència consumida i la potència efectiva. De la fórmula rendiment, que ens l'hem d'aprendre de memòria, rendiment igual a potència útil partit per potència consumida, calcularem el rendiment, que serà 22.080, que és la potència útil, dividit entre 61.180, que és la potència consumida. Això em dona a mi, això em dona 0,36 per 1, que seria el 36%, que és la pregunta que a nosaltres ens fan. Quin és el rendiment? Per tant, el rendiment efectiu és 0,36%. Aquest és el rendiment efectiu. I ja l'última pregunta que em fan és quin és el parell motor. Parell motor. Anem a fer la C. Marquem parell motor. És simplement aplicar la fórmula. La fórmula en diu que la potència és igual al moment per la velocitat angular. Recordem aquesta fórmula, importantíssima. Moment per velocitat angular. Aquest seria el parell motor. La potència igual al moment per la velocitat angular. Sé la potència, sé la velocitat angular perquè me la dona el mateix exercici, per tant puc calcular el moment. Simplement aïllant. Fixeu-se que me diu que la potència són 30 cavalls i que la velocitat angular són 6.200 revolucions per minut. L'únic que he de fer és passar les 6.200 revolucions per minut a radians per segon, a unitats del sistema internacional. Anem-ho a fer i acabem. Seria 6.200 RPM, que són 6.200 voltes en un minut. Una volta són 2pi radians, un minut serà 60 segons, i això em dona 648,9 radians per segon. Ja tinc els radians que fa en un segon. Sé la potència m'han dit que són 30 cavalls. Per tant, sé la potència,
D'aquí a I la M serà igual a potència partit per la velocitat angular. La potència m'han dit que són en watts, són 30 cavalls, i en watts hem vist que eren 22.080 per utilitzar les unitats del sistema internacional. 22.080 watts dividit entre 648,9 i això em donarà el moment expressat en newtons per metre. I amb això l'exercici està